Bienvenidos al acto de entrega de trofeos de las competiciones de la Federación de Baloncesto de la Comunidad Valenciana. Està, evidentment, molt bé que després d'una temporada d'esforç hi hagi un espai on es produeixi aquest reconeixement perquè, bueno, senzillament s'ho han guanyat i s'ho mereixen. I jo crec que el bàsquet és un esport que cada vegada aúna molt més, diguem, els valors que se vol transmetre en l'esport, el valor d'equip, el valor de la visió de treballar en conjunt per a guanyar i per a lograr una finalitat. ¿Qué tal? Buenas noches, bienvenidos. Vamos a dar inicio al acto de esta entrega de trofeos de las competiciones de la Federación de Baloncesto de la Comunidad Valenciana. Hoy vamos a entregar 59 galardones, los correspondientes a los equipos de la provincia de Valencia y Castellón, además, obviamente, de los MVPs. Bueno, jo crec que és superimportant donar un impuls a l'esport femení en general, però també el reconeixement, no? I està molt bé que es tracti en igualtat. Important perquè significa que un any més gent que juga, més gent que està continuant en el bàsquet
i fent-se un poc més gran. Per tant, jo crec que és important la situació conforme està. Entonces, bueno, això recolza tota la tasca que estem fent nosaltres des de la federació en continuar més endavant i més amunt i fer més coses.